Ignacio Pastor, que president de Sicom i director del Festival de Cinema Ciutat de Compromès. Portem ja molt de temps treballant des del principi amb els temes de comunicació ciutadania aplicades a la memòria democràtica i la memòria històrica. El festival és una bona mostra, que Memòria Ara és una secció permanent, i des de l'any passat vàrem començar a fer contactes en el projecte que n'hi havia de la Federació Coordinadora d'Associacions per la Memòria Democràtica del País Valencià, en concret con Àngel, i ja vàrem fer algun debat. És una línia que hem estat ahir treballant i recolzant, visibilitzar la gent que fa aquestes coses. A Cristina és una també vella col·laboradora o antiga col·laboradora que hem estat molt de temps pues, fent coses i intentant donar-nos suport i crear sinergies. I en guanya de més hem fet el fitxatge de Miguel Asensio com personal jove, que està molt bé, que gent jove se dediqui també a la recuperació de la memòria històrica, i és la persona que un poquet va ser d'ànima del taller d'avui. Nosaltres ens hem plantejat, com a SICOM, intentar crear sinergies recolzant a tot el món que pugui fer coses. Teníem previst també fer un taller que no renunciem ahir, però ja portem 2 anys intentant-lo, con Jorge Moreno Andrés. Sabeu que és una persona que ha treballat el tema dels objectes, el tema de les fotos com un element de la memòria. Ell és antropòleg i vam conèixer-lo gràcies a l'Associació Valenciana d'Antropologia. Hem quedat en fer coses junts, però teníem previst, en concret, ahir, avui i demà, fer uns tallers con gent de les fosses, con familiars, etc., i un experiment d'aportar objectes. Tenim també, en aquest sentit, una exposició itinerant que ha fet ell i ens l'ha cedit per a més endavant fer l'exposició sobre els objectes com a elements de memòria. I Maria Gomar també, que és una sòcia que ha estat treballant, sabeu que ha presentat alguns dels productes i també ha estat fent un treball d'objectes. És a dir, intentem crear sinergies entre totes i tots. Este és un element, el tema de les fonts orals, també d'alguna manera ho hem vingut treballant. En concret, per exemple, no sé si algú de vosaltres coneix el treball de la memòria rescatada. La memòria rescatada és un producte fet per Valentín Figueres, que és soci de SICOM també, i Elena Sánchez, que és la seva parella, que és la directora. Són un capítol a través del home cinema o cinema domèstic. A mi m'agrada més dir cinema domèstic i dir les pel·lícules de Super 8, de 9, de VHS antics que s'han recuperat per a fer-hi. I això ha donat lloc a una sèrie de televisió. És a dir, això ho vam presentar el Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual. Clar, nosaltres estem imatge en memòria, respecte a la memòria. Enguany n'hi ha coses molt xules i vos anima al festival. Tenim en concret una gran sessió con Missions Impossibles, que luego m'imagine que Àngel contarà. En el web de Asicom teniu un apunt que hem posat documentació del projecte de les missions o de les missions que, de la memòria, que és un gran treball, que luego vos contaran com una activitat. Dir-vos que Cristina ja porta almenys 2 anys sent coordinadora o impulsant un congrés internacional de fonts orals, que en la mesura de la possibilitat, pues, així com ha tirat una maneta, però som també una sola xicoteta. I, bueno, avui la idea era tindre un taller, de comentar aquest tipus de metodologia, que avantatges té, que és el que s'està fent des de distintes perspectives. Li vam encarregar a Miguel Asensio, com a persona experta en el tema i que, a més, està fent la tesis doctoral en aquests moments sobre un període de la nostra història, sobre l'època llibertària. I la idea és que, bueno, hi va conduir com a persona experta. Ha treballat també amb Javier Navarro, que sabeu que és un dels experts, i que Javier Navarro, en concret, i en pròximes dates, seran les persones que van a dirigir, ara està Ana Aguado i Marc Baldó, i entonces van a assumir la direcció de l'aula de la memòria de la universitat, en la qual esperem mantindre contactes també. Avui mateix hem estat xerrant Ana Aguado i jo un bon rato sobre com estretar projectes i qüestions. La pel·lícula que vos deia abans de la presó de dones és un bon exemple de com treballar, se fan entrevistes, i també vull dir que Mati i Santiago varen guanyar el festival, un premi del festival fa 2 anys con Peset, un home bo,
perquè és algo que trau en qualsevol altre país, bueno, pues Peset hauria sigut un gran líder reconegut i de més, així pareix que quasi ha hagut que esperar molts anys per a que un rector com de la seva vàlua i gran en aquests moments, ho dic, reconèixer avançat en el moment de les vacunes, o sea, que ara que estem con tema de les vacunes, pues Peset era un gran avançat. Bé, dir-vos que anem a intentar interaccionar, que siga el més interessant possible. Ara ja estem 23 persones connectades. Estem guanyant competències digitals. Dir-vos que li di a Miguel que ja ens han demanat de la gent de Conca, de la Universitat Castilla-La Mancha, que repetim el taller, con lo qual ahí sobretot a Àngel, a Luis i a Cristina i a Miguel, pues, ja vos llança el repte, que això l'avantatge és que no tenim que desplaçar-nos, l'inconvenient és que no ens podem tocar, ni besar, ni abraçar, però bueno, posarem molt de carinyo en els ulls i tirarem endavant. I a tota la gent que esteu escoltant o que esteu ahí, oferir-vos també, n'hi ha molts espais per a treballar la memòria, però així com és un d'ells, i si vos sabeis, estem encantats de que n'hi hagi un equip permanent treballant en aquests temes de comunicació, però sense xafar el guitarró a ningú, al revés. És a dir, que nosaltres intentem posar els logos, la col·laboració, de tot el món, perquè això és un projecte col·lectiu i, per tant, és el que hem de fer. Jo res més, no vull pegar-vos la brasa, si dir-vos que la pàgina web asicom.org teniu molta informació, que esperem veure-vos pel festival, perquè tenim, per exemple, avui hem tancat una cosa, perquè el festival és algo viu. Hem tancat que no teníem espai perquè no n'hi ha locals en aquests moments per el tema de la Covid, però el dia 20, un dia molt senyalat, tenim diverses activitats a la vega. I tenim, per una banda, en el Casa de Cultura d'Alboraia, un programa molt potent, amb missions, les missions impossibles o possibles que la resiliència fa, però a la vega tenim en València, en l'octubre, una pel·lícula homenatge a León Felipe, que també vull dir que és un dia interessant també. Res més, seguiu la programació que pugueu del festival, vos convidem a els llocs que capiguem, perquè l'altre dia 40 persones van tindre que deixar fora en l'aula magna de la universitat, perquè cabien 35 i van fer trampa i eren 40, però això no ho digueu a ningú. Però, bé, res més. I Miguel, te passe el testimoni a tu, sí. Posa allà la presentació i endavant, anem allà, al tema fons. Comença la meva intervenció? Sí. Explica un poquet, si vols, explica un poquet què és el que t'has plantejat, aquesta introducció que havies preparat, que la tenim escrita en la web, però tal vegada pues, és interessant situar un poquet. Sí, una mica del que vaig a parlar jo, una xicoteta introducció. Bé, jo en la meva intervenció parlaré de les possibilitats que obri les fonts orals per a estudiar camps com la memòria individual, la col·lectiva, la noció d'experiència, la identitat i la subjectivitat, ja que per a mi són una porta a un món d'imaginaris i significacions personals i col·lectius. Però, en primer lloc, tenia que començar per l'interrogant, què són les fonts orals? Amb el taller de fonts orals com a patrimoni cultural i font històrica, el que pretenem és donar a conèixer la potencialitat de totes aquestes fonts orals com a una eina per a la recuperació de la memòria històrica i com a font potencial per a l'estudi històric. Així, doncs, a veure una mica així. Nosaltres entenem que les fonts orals són documents no escrits que poden contindre informació històrica o de tipus documental àmpliament utilitzada per investigadors de múltiples disciplines. Realment, l'anàlisi de fonts orals va néixer als Estats Units amb sociòlegs, però també actualment utilitzem els historiadors, els periodistes, les ciències polítiques, etc. Té una difusió molt, molt, molt àmplia. Així doncs, som un mitjà de coneixement per a l'estudi del passat, de la memòria i de l'experiència de les persones que han viscut un esdeveniment o una època determinada. Per exemple, també són fonts orals les cançons, els contes, els refranys, els mites, que aporten informació d'una cultura i una societat i dels imaginaris individuals i col·lectius. Però bé, nosaltres ens centrarem en les entrevistes. I jo considero que per analitzar les entrevistes hem de conèixer la metodologia, la història oral. Des de la historiografia s'ha desenvolupat una disciplina o metodologia coneguda com la història oral, enfocada a l'estudi de les fonts orals. D'aquesta manera, es va desenvolupar en un moment de gir cultural i de viratge cap als estudis de caràcter qualitatiu, que anomenem en aquest moment el mètode biogràfic, que va néixer a França.
amb el qual pretenen comprendre les perspectives que tenen els informants respecte a les seues vides, experiències i situacions expressades amb les seues pròpies paraules, amb els seus marcs cognitius. A través de les entrevistes, la persona pot construir el seu relat de vida, les seues experiències personals en un moment històric determinat. Per tant, l'estudi oral seria una manera de fer història que recorre a la memòria i a l'experiència per acostar-se a la vida quotidiana i a les formes de vida no registrades per les fonts tradicionals. Tradicionalment, sempre s'ha estudiat els mateixos grups de poder i s'ha marginat a un sector de la població que probablement transmitia la seva experiència però no estava documentada o la seva documentació era molt complicada. Amb les entrevistes es pot democratitzar el relat de la gent que no tenia veu. Insistim, els estudis de caràcter qualitatiu van començar a recórrer a les fonts orals com a fonts històriques vàlides a partir sobretot dels anys 80. Es van adonar que les fonts orals podien aportar informació de caràcter qualitatiu que ens ajudava a construir nous relats del passat, altres versions de què va succeir i ens va obrir la possibilitat d'estudiar l'àmbit privat i quotidià, la sexualitat o els rols de gènere, que són camps que van emergir als anys 80 principalment. En aquell sentit, la història oral seria necessària per arribar al centre de gravetat de la persona, és a dir, al nucli principal de les seues emocions humanes, aquelles que defineixen les identitats i modelen la subjectivitat. Per a l'historiografia és important, ja que considerem que el contingut emocional del record determina el seu pes en la memòria i el seu paper en la definició de la identitat de la persona. Considerem que som el que recordem o el que creiem que estem recordant. Per tant, les fonts orals obren la possibilitat d'estudiar els records, que són singulars i exclusius, i tenen la capacitat de construir identitats i de transmetre l'experiència viscuda com una possibilitat de transcendir la mort. I per tant, insistim que és molt important les entrevistes sobretot a la gent major, perquè la seva experiència, el seu relat, la seva visió del que va passar, si no la registrem, es perdrà. Per a recapitular, les fonts orals són especialment útils a l'hora de proporcionar-nos testimoniatges de persones que van viure algun esdeveniment i són de suma utilitat per a l'estudi d'elements de vital importància, com vull insistir, la memòria, la noció d'experiència i la identitat. En quant a l'experiència, parlem d'una reconstrucció de l'experiència a través de les biografies o històries de vida. La història oral tindria la capacitat de registrar aquesta experiència particular de les persones en la seva realitat. Així mateix, per a l'estudi de l'experiència en fonts orals, és important també destacar nocions com la de Wittgenstein de noció de ser humà vivent, i l'explique. En aquesta noció, el subjecte està unit a la seva experiència en el món, és a dir, se sent afectat i interactua amb ell, i d'aquesta manera l'ésser humà desenvolupa punts de vista de la seva realitat interactuant amb aquesta. Laura Pacerini, que també recomana la seva lectura, parla d'una acumulació subjectiva, és a dir, el ser humà quan naix socialitza idees, integra idees en l'escola, la família, el treball, el sindicat, i totes aquestes idees defineixen la seva realitat. I per tant, quan parlem amb ells en una entrevista, podem accedir a aquests marcos cognitius d'un passat que ara mateix no tenim com a societat, un model de pensament que ara mateix no tenim. No hem socialitzat i no hem integrat. I d'això la importància i la utilitat de les fonts orals per accedir a altres imaginaris. Aquesta metodologia prové de la fenomenologia existencial, la qual planteja que el subjecte no està aïllat, sinó que comparteix emocions, imaginaris, representacions culturals. L'ésser adquireix una breu comprensió, que és el que estàvem parlant, dels significats del món en els contextos socials i culturals en els quals es desenvolica mitjançant, hem dit, relacions socials. Per a Heidegger, el resumís en la situació emotiva cap al món. Tot això tractaria d'un substrat emotiu que permet al subjecte donar valor a la seva experiència en el món i també als elements que li envolten, a definir seguint les seues categories, que són categories que nosaltres no utilitzem i no tenim o tenim moltes dificultats per a comprendre, conèixer i estudiar les seues categories. Aquesta comprensió de la realitat a la que tenim accés mitjançant les fonts orals està en una constant transformació a causa de la interacció i les diferents experiències viscudes. Bé, per tant, l'experiència d'una persona es basa en la interacció amb altres persones, amb institucions, amb la societat,
cultura i amb un context i amb un fet històric. L'experiència és recordada perquè la memòria actuaria com una representació permanent d'aquesta experiència i la història com una racionalització temporal d'aquesta experiència. Per això la història oral, en la meva opinió, cobreix la necessitat de buscar un mètode adequat per a donar compte de la diversitat en la qual s'expressa l'experiència humana. Un mètode diferent al racionalista, que va del concret a l'abstracte, del singular al general, sense tindre en compte la vida en tota la seva complexitat. La vida és plural, polisèmica i no s'acomoda amb facilitat ni a les idees ni a les abstraccions generals. En aquest mètode d'anàlisi, tenint compte de les expectatives de les persones, les seues emocions, sentiments, desitjos, podem comprendre el motor de l'acció de les persones. I, per exemple, en el meu cas, ara mateix estic estudiant l'assalt als quarters de l'Alameda, dels militants de la CNT i de UGT, etc. Amb les fonts orals podem comprendre per què van a fer això. Donen la seva explicació, la seva anàlisi, la seva tesitura. I d'altra manera seria molt impossible, molt difícil, no?, d'analitzar un per un tots els diferents casos. Per tant, la vida d'una persona és una porta que s'obri cap a la comprensió de la societat en la que viu. En quant al concepte d'identitat, podem afirmar que la nostra identitat ens la brinda també les interaccions, les experiències que hem vivit i que vivim. Estan en constant reformulació. Per tant, el testimoniatge ens ofereix informació sobre el marc social, el sentit comú, els discursos hegemònics, la resistència als discursos hegemònics i la integració d'aquestos, però també sobre les relacions i reaccions individuals, les experiències, les seleccions, és a dir, l'apropiació de la realitat pel subjecte. En quant als conceptes de memòria i representació, jo crec que també les fonts orals són essencials per a poder accedir a ells i poder estudiar-los a més profunditat. L'anàlisi de fonts orals pot significar un accés privilegiat a la memòria individual, però també a la memòria col·lectiva d'un grup, és a dir, al conjunt de codis culturals mitjançant els quals els individus, les persones, es defineixen a si mateixos i també defineixen la realitat que els envolten. Tot això ens pot proporcionar una nova veritat, normalment no registrada per la història oficial, un relat defugit des de baix. És donar veu als que no la tenen. D'ací la necessitat per democratitzar la metodologia mitjançant la qual els ciutadans i ciutadanes poden fabricar fonts orals. I sí, parlem de fabricar fonts orals, ja que a través de la metodologia de l'entrevista, el testimoniatge produeix una singular narració sobre el viscut, l'experimentat i el sentit, i es tracta d'un procés d'intersubjectivitat, en el qual l'entrevistador i l'entrevistat produeixen junts la font històrica. Perquè hi ha que pensar que les preguntes no són casuals. L'entrevistador també té una capacitat per a influir en el devenir de l'entrevista i influir també en les respostes. Que això crec que parlarà Cristina Escrivà en París. Crec. A través de l'anàlisi de les fonts orals, tractem de rescatar les motivacions subjectives, com ja m'he dit, les raons, el motor dels actors històrics i aprofundir en la representació que fa la persona del fet històric i de si mateix, de la seva participació. Per què va participar en això? Per què va anar a un lloc determinat? Per què es va adherir a un sindicat? Amb el seu testimoni pot comprendre la societat, la realitat social que vivia un col·lectiu concret, perquè sí, quan estudiem diferents testimonis individuals, podem aprofundir en una cosmovisió col·lectiva. Quan coincideixen els testimonis individuals és perquè era una realitat social, o almenys estava viscuda com una realitat social, és el que ells creuen que passava. Amb això es reconeix l'agència del subjecte com un ésser amb capacitat d'acció, per la qual cosa qualsevol persona passa a ser un actor històric. El que ens allunya de la tradicional tendència historicista en la qual solament els reis i les grans figures polítiques eren susceptibles de ser estudiades. Ara mateix, tot el món, tot el missatge històric del seu temps mereix ser estudiat. Insistim, a través de les fonts orals, l'entrevistat reutilitza o realitza una representació de si mateix que proporciona reflexions entorn de l'experiència, el conjunt de valors, significats d'una cultura política. I vull tindre un exemple. Per exemple, qualsevol esdeveniment té una lectura molt diferent si el militant es mou a través de codis culturals, per exemple, falangistes o anarcosindicalistes. I és el mateix episodi, el mateix esdeveniment històric.
I això és molt interessant estudiar-lo a través o mitjançant les fonts orals, perquè podem extraure conclusions subjectives de quina era la valoració que es feia segons els codis culturals que tu tens integrats i segons la teua cultura política. Així, memòria i representació s'entrecreuen mitjançant la memòria, el subjecte construeix una autorrepresentació de si mateix i de la col·lectivitat a la qual està vinculat. Per això, la història de vida singular i personal pot significar una porta a la memòria col·lectiva d'un grup. Al mateix temps, la memòria col·lectiva permet traure de l'oblit l'experiència individual i integrar-la en un patrimoni comú que la manté viva. Per tant, recapitulant, a través de la memòria individual podem aproximar-nos a la memòria social d'un col·lectiu. La persona aporta codis culturals compartits per la seva cultura política, rememora a través del discurs o el relat que està establit i que ha integrat. De fet, el concepte de memòria col·lectiva és vital per a comprendre la dialèctica entre la memòria individual i la memòria social d'un grup. Segons Halbach, que va ser l'autor que va acunyar per primera vegada el concepte de memòria col·lectiva, l'elaboració individual dels records es produeix dins de grups que construeixen comunitats de memòria. Per tant, el testimoni d'una persona no pot aïllar-se, està connectat amb la memòria social d'un grup. L'entrevista ens permet profunditzar en els significats i els sistemes de valors, com estem dient. Les seues representacions modelen la memòria col·lectiva, la qual està composta d'un fons cultural comú. Aquesta memòria col·lectiva tindria la capacitat també per a transformar les representacions. I en trobem molt en entrevistes. Segons el moment en què s'ha fet l'entrevista, una major primacia del testimoni individual, però després quan s'ha integrat el discurs col·lectiu d'un fet en concret, se difumina aquesta singularitat i es reprodueix constantment el mateix discurs, un discurs compartit. Per tant, memòria i representació no sols comparteixen una mateixa funció, la de donar-li presència a l'absència. A més, tant la memòria col·lectiva com les representacions col·lectives obliguen a l'historiador a pensar en la construcció d'identitats i de cohesió social. Ens ajuda a entendre com es representen les persones, perceben el passat, present i futur. Per tant, ens ajuda a millorar la nostra comprensió de l'experiència humana. Però, clar, no tot són possibilitats, també hi ha límits. Són molt les possibilitats que contrau l'anàlisi de fonts orals, però també hem d'assenyalar els seus límits. Alguns han assenyalat críticament la naturalesa canviant, subjectiva i fràgil dels records. Consideren que és veritat que no condueixen a la certesa ni a la objectivitat, sinó que ens situa en el terreny de les percepcions individuals, de la realitat, de les vivències subjectives, dels fets i les narratives personals que reconstruïxen el jo. Però sí, la memòria és fal·lible, està en constant revaloració. És clar que hi ha que contrastar, i hi ha que anar a l'arxiu, i hi ha que contrastar en la bibliografia. Però l'important no és el fet en si, sinó com es recorda, com es va viure, com afecta la identitat de la persona. La persona normalment moldea la seva identitat per un fet en concret o per una situació, per un context que va viure. I per això és important conèixer la seva veritat i no el fet en si mateix. Per això jo puc perfilar aquests límits perquè no em pareixen tan limitants. Realment obren altres perspectives d'anàlisi, altres possibilitats. La fidelitat al testimonatge no significa la cerca d'objectivitat. No és un requisit en l'estudi de la subjectivitat i els esquemes mentals. De fet, el record, l'acció de recordar, es realitza des del present. És una reelaboració del passat, des de la subjectivitat del moment. És una representació subjectiva. L'objecte de la història oral no són tant els esdeveniments, és la identificació de diferents maneres d'existir en el passat i de comprendre aquest passat. I per això es poden aportar moltíssimes visions diferents, diversitat, donar veu a totes les perspectives. La subjectivitat és el centre juntament amb la cerca de significats dels records. Per tant, l'objectiu no és quantitatiu, no és imaginar dades, no és positivista ni historicista, sinó obtindre dades qualitatives que ajudin a comprendre una experiència viscuda. S'obre una porta a l'anàlisi de la història de la vida privada, del quotidià, de les mentalitats i de les representacions. El que pretenem és comprendre les perspectives que tenen els informants respecte de les seues vides, experiències i situacions, tal com les expressen amb les seues pròpies paraules.
Per això aquest mètode de la història oral ens permet conèixer, interpretar aquesta experiència social i humana sense separar-li ni llevar-li-la de qui la viu. Que això és molt important, és el protagonista històric, el motor de la seva història. Per aquesta mena d'estudis ens interessen les percepcions personals, sempre mediades pel substrat cultural d'una persona i del context en el que viu, de la seva societat. Per exemple, i això crec que també Cristina pot parlar moltíssim perquè és una experta, hi ha moltes diferències a l'hora d'entrevistar a un home o a una dona. És molt interessant el substrat cultural i els rols de gènere que es mostren. Quan normalment entrevistes a una dona, el primer que et diu és, i jo no tinc res a dir, no tinc protagonisme, o quan jo he llegit entrevistes, conten la història del seu marit, del seu germà, del seu pare. I és interessant perquè ha après que ella no és un objecte històric, no és una personalitat històrica, no? Delega en els homes. I això també es veu a través de les entrevistes orals. I crec que podem empoderar també a la dona i fer-la conscient de la seva capacitat i de la seva importància històrica. Bé, els records mostren la manera d'encarar la realitat dels subjectes, les seues autorrepresentacions, perquè la memòria se'ns presenta com una útil eina per a no conèixer la realitat, com estem dient, però sí per a conèixer les maneres d'entendre la realitat, com està representada. Amb aquesta metodologia se'ns obre la possibilitat d'analitzar com els individus han viscut determinats episodis, al mateix temps que recuperem la diversitat de punts de vista, amb independència de les posicions de poder, amb el que rescatem la visió dels grups més marginats i exclosos de la història tradicional, no? Els sense veus. I per anar culminant, en definitiva, les fonts orals se'ns presenten com una manera molt útil per a recuperar la memòria històrica de tots els que no han sigut escoltats, de les víctimes i marginats. La nostra intenció és instruir aquesta metodologia i inculcar valors democràtics amb això, perquè així crec que fem passos cap a una ciutadania més conscient que la memòria històrica també resideix en els nostres familiars més majors, els que poden fixar per sempre les seues vivències durant la repressiva dictadura franquista o la Guerra Civil i altres episodis nacionals d'enorme interès històric i social, com la transició. Com a síntesi, i per acabar, des del meu punt de vista, a nivell personal, l'entrevistador que vulga fer entrevistes ha de tindre una posició com a investigador dins d'una visió epistemològica i política que li porti a assumir que és possible fer una investigació a partir de la construcció de relats. Ha de tindre capacitat d'empatia per a entrar en un procés de negociació i de construcció d'un relat no sol sobre un altre, sinó amb un altre. Ha de tindre un ampli coneixement dels contextos per a fer les preguntes adequades i saber conduir l'entrevista. I també i per establir una bona relació amb l'entrevistat. I per última, i no menys fútil, ha de tindre capacitat d'escriure de manera que el relat reflecteix la història de la persona col·laboradora, però que també implique a qui la llitja. Hi ha que saber transmetre aquesta memòria. I és una cosa que no s'aconsegueix sense dedicació al procés d'escriptura. I amb això crec que voldria dar la paraula a Àngel, que és el següent col·laborador, que crec que ens parlarà de la memòria democràtica i diferents projectes en els que ha participat. Sí, bona vesprada. Aquella que no em conega, soc Àngel González, és dir, que sí, en qualitat de president de la coordinadora de decisions de la memòria democràtica del País Valencià. I per nosaltres tenim, per al moviment memorialista, per als lluitadors per la memòria democràtica, tenim tres fonts fonamentals per a l'eina del treball de memòria. Per una banda, evidentment, estan els estudis acadèmics que darrerament, en aquests 25 anys últims, pues, han avançat amb molta força i qualitat, i bueno, és un instrument fonamental. Per altra banda, està tota la feina, la tasca d'investigació dels arxius, que sobretot, en el nostre cas, en el cas del País Valencià, estan encara totalment dispers, i bueno, aquesta coordinadora, aquesta federació memorialista, el proper any, el 21, començarem, finançat per la conselleria,
a fer un treball d'inventariat de tota la situació de dispersió i l'estat en què es troben aquesta font d'arxius i documentació. Això també és una font fonamental, molt important. I, per últim, tenim, que és la que avui ens ocupa, el que són les fonts orals. Per nosaltres, les fonts orals tenen dos característiques fonamentals que li donen, que fan d'ella un instrument bàsic importantíssim i que li donen molta força. Perquè, per una banda, tot el que és el treball de les fonts orals, de recollir els testimonis de la gent que va viure el passat, aquest passat, tant des de la República, que encara queda alguna gent, com des de la guerra, la immediata postguerra, la dictadura, la transició, etc. És bàsic recollir aquests testimonis per tal de que perduren i formen part i passen a formar part i enriquir la nostra història. I hi ha fins i tot casos molt concrets, com per exemple, fixeu-vos que en el cas de les fosses i cunetes que estan localitzades fora dels cementeris, fora dels recintes cementerials, el testimoni directe de les fonts orals que diuen en un poble o en una serra, aquí es troba aquesta fossa on van afusellar i van llançar a X soldats o a X represaliats, o li van fer el passeig i el van llançar a allà, això dona una oportunitat enorme d'avançar i de poder descobrir i treure a la llum aquells cossos que van ser assassinats i documentar tot aquell procés històric. I, per altra banda, i és el que avui ens ocupa específicament a nosaltres, que després parlarà ara ja l'amic Lluís, és la qüestió de la divulgació de la memòria democràtica. És a dir, el testimoni oral davant de la societat, davant del públic, té una potència d'arribar, de transmetre allò que va passar, que és enorme. L'estudi acadèmic, els assajos sobre una documentació trobada, són científicament imprescindibles, però el valor humà, el valor en primera persona d'estar donant testimoni, contant allò que va passar, li dona una força, sobretot davant de la joventut, ho estem utilitzant molt, i ja entro en això, en un projecte que nosaltres estem duent endavant durant tot l'any que tenim d'existència com a federació, però que ja de temps darrere, que és el que anomenem les missions de la memòria, mediant les quals anem i arribem en el missatge a la joventut, bàsicament a la joventut dels instituts, contant-li el que va passar, com va passar i per què va passar. I com que no me vull estendre més, li passo la paraula a Lluís Botello, que és membre, és el vicepresident de la nostra federació, de la nostra coordinadora, i és el director d'aquest projecte que anomenem les missions de la memòria. Lluís, tens la paraula. Vale, me sentiu? Perfectament. Vale. Bueno, jo vinc quasi de telonero, jo no sóc un especialista en el tema. A mi m'ha llogat Àngel així a traïció, pràcticament. I tenia previst fer una intervenció, però vos ha sentit raonar als altres i m'agradaria parlar també dels orígens un poquet i parlar dels meus orígens, no? Jo sóc també un producte de fonts orals. Gran part de lo que sóc i com pensi de més és per qüestions orals. Jo vinc d'una família del nord que, bueno, que en ma casa té una cuina molt gran i ahí es reunís tot el veïnat de tota la vida. I jo de ben menut he estat allí escoltant a tot el món tot el que passava, però només escoltar el dia a dia o què passava en este o què passava, sinó que de volta en quan venien altres tipus de memòries, memòries col·lectives, memòries històriques, memòries també de la memòria històrica, democràtica, com diguem ara, i t'anaves assabentant de tot el que estava passant, en quin món vivies. I d'ahí, d'aquesta manera d'expressar-se, d'aquesta manera de comunicar-se, oral, que jo, pues, francament, ho tenia pràcticament oblidat, també probablement hi ha una tradició ahí, perquè
el nord, ja sabeu tots, que és el Mont Celta, i el Mont Celta no tenia fonts escrites, eren tots fonts orals. I hi ha altra sèrie de particularitats, no? Que, bueno, no vull que estendre, però són molt curioses, que perviuen encara en l'essència de les famílies d'aquella part del territori. Així vosaltres també, en la part nostra, en la part de Levant, en el meu poble, en els vostres pobles, també la font oral ha sigut, bueno, una font impressionant de socialització, però sobretot de donar-te a conèixer la teua cultura, d'on vens. Nosaltres, el més clàssic era reunir-se a la porta de casa i agarrar una sandia o un meló d'Algès i posar-te a menjar, això en estiu tots ho fem, no? I ajuntar-se tot el veïnat. Així en el meu carrer encara es fa. Encara es fa. I jo no necessite anar al WhatsApp ni al Facebook. Jo me'n vaig a Can Miguel i li pregunto, Miguel, què passa avui? I Miguel m'ho conta tot. I estic super assabentat. I això és molt important. I formaria part de lo que tu has dit, que t'has sentit de lo que és la memòria col·lectiva. Pues serien exemples de memòria col·lectiva, correcte? Sí, sí. Pues d'ahí procedim tots. D'ahí procedim tots. És el que volia, que vosaltres doneu exemples d'aquests conceptes perquè vosaltres esteu fent investigacions d'aquesta manera. Aplicant la metodologia. De carrer. Exacte. Vosaltres podeu experimentar aquests conceptes i donar-los una pràctica de veritat. Clar. I això és verdaderament útil. I vos conte una anècdota d'un veí meu d'allà d'Astúries, que era sordomut, el mut. Tenia una família molt extensa. I arribat un dia, seria els anys 60 o així, era jovenet, molt jovenet, li diuen, bueno, per senyes, perquè algú sabia comunicar-se amb ell, tens que anar-te a fer-te el carnet d'identitat. No tenia carnet d'identitat. I el mut li va dir que no, que jo no vaig a fer-me el carnet d'identitat perquè tot el món sap que jo sóc el mut i, per tant, per què vull un carnet d'identitat? Doncs aquesta polèmica va estar tota la seva vida i el mut se va morir i se va soterrar sense carnet d'identitat. És que realment no li feia falta. Tot el món sabia que era el mut. Bé, doncs sí que és important les fonts orals i el que transmetis. En clar que sí, fins te dona la identitat personal. Què collons? Qui eres? No necessites tindre un DNI. Per què? Tot el món sap qui eres. Sí. Molt bé. Sí. Bé, bueno, jo posteriorment, per una sèrie de circumstàncies, he sigut professor i en un moment determinat, i no em pregunteu per què, entre un altre company, també professores, començarem a veure la necessitat de fer entrevistes orals. Estava entonces en Almussafes, orals a la gent major del poble. I este company, que era d'història, sí, bueno, pues això, ho farem. I agarrarem tot un any i mos dedicarem a veure les persones més majors que encara conservaven les facultats cognitives en bona condició d'una manera molt elemental. Les reuníem en una habitació allí en la Casa de la Cultura d'Almussafes en un micròfon que en aquella època, en una gravadora que ja era digital en aquella època, i simplement es comen, bueno, a tu com te diuen? I en el teu malnom quin és? I per què te diuen això? I ton pare què feia? I no sé, d'esta manera tan informal, ells anaven contant progressivament tota la seva història, tota la seva... Però al mateix temps, sense voler, també te contava una cosa, doncs, per exemple, una anècdota. En una de les entrevistes mos conta uno. Sí, jo, és que mon pare va estar viu de miracle gràcies a un metge polaco que el va curar. Diu, com que un metge polaco, tio? Diu, sí. És que així, en la guerra, en sa casa teníem... Bueno, en la nostra casa n'hi havia un metge que era polaco. Bueno, això què volia dir? Pues que resulta que en Almussafes, hi ha poca gent que ho sap, pues n'hi havia brigadistes internacionals. I entonces, d'ahí mos assabentem de la història i continuem investigant i efectivament, de Niava, que tal i que qual, n'hi havia estat ahí, que aconseguirem inclús el seu nom, bueno, recuperarem, rescatarem tota una història que estava en aquell moment totalment oblidada, només en mans de dos o tres, però que no li donaven la transcendència que realment té. Això seria també
un exemple, per tant, de lo que ara anomenem memòria democràtica, no? Memòria democràtica. Bé, continue en el tema. Uns anys més enllà, comencem a tindre ja en secundària la necessitat de a veure de quina manera abordem el tema de la Segona República, el tema de la Guerra Civil, tot allò que va passar i per què i com, perquè veiem que els llibres a l'uso no ensenyaven pràcticament o passaven de puntetes per damunt del tema. Bueno, pues començarem a dur a gent que estava treballant aquestes qüestions i fer xerrades dintre de l'institut. I bueno, ahir hi hagué ja un inici, un contacte, una manera d'entendre com podies enfocar aquesta qüestió. I posteriorment, ja estaguent ja jubilat, pues contactarem en Toni Simó, per exemple, que havia descobert en el seu poble el brigadista internacional Josep Almudéver, anaren a França per ell, i quan vinguérem en ell, Toni dia, bueno, anem a dur-lo a les cases de la cultura perquè la gent el senga. I jo vaig dir en seguida, Toni, no, això està molt bé, però és més important que anem en ell als instituts. Fins aquell moment, com que no se veia aquesta necessitat, tu com tenies una oportunitat d'aquestes, i bueno, pues anem i fem una xerrada en la Casa de la Cultura, un lloc així, que està molt bé, que hi ha que fer-ho, però, clar, portar a una persona un testimoni directe d'aquesta època i poder, que puga parlar tranquil·lament als nostres alumnes, que són les generacions que van a manar d'ací no res, que vagin a assabentar-se de tot això, això té un preu impressionant. Bueno, pues quasi sense donar-nos, començarem a fer això i veurem que, des del nostre punt de vista, que era una tasca molt important i molt necessària. Estàvem omplint un hueco, estàvem d'alguna manera normalitzant el tema, veiem que un brigadista internacional no era un dimoni en rabo i cuernos, i que era una persona pròxima, era una persona que era coherent, perquè era una persona que s'expressa molt bé, i que sempre contava coses impressionants. Jo he estat en 50 conferències d'ell i pràcticament en cada conferència sempre te conta alguna cosa que antes no havia contat. És realment molt interessant sentir a la gent major. I bueno, pues això, portar també que duguem a Quico Martínez, el guerriller de l'AGLA, i que farem també el mateix procés per als instituts i demés, i ja posteriorment comencem ja dintre de lo que és la coordinadora a fer ja un projecte més ambiciós, més organitzat, i dintre de la coordinadora n'hi ha gent que és fantàstica, que és un luxe tindre-la, com és el cas d'Àngel, que ha estat represaliat i que conta la seva experiència vital i que també és fantàstica, fantàstica. Els nanos s'emocionen, les companyeres també s'emocionen quan els senten. I clar, tot això té un valor impressionant i és simplement comunicació oral. I el que farem bàsicament és, en 2 hores de temps, intentar dur testimonis directes de lo que va significar la repressió franquista des del començament fins al final. El començament dramàtic, juïs sumaríssims, afusellaments, fosses comuns i demés, i ese període el cobrís per un costat, ho diré, ja no m'és el nom de l'arqueòlogo, sí? Al Escalpe, d'Arqueoantro, que explica en el cementeri de Paterna totes les excavacions, les característiques, les condicions, per què ha passat això, per què no ha passat, en fotografies molt impactants, que això també va significar un debat si les posem, si no les posem, que tal. Jo era dels que deia, cuidao, estos ja estan més que curats d'espantó i les coses són com són. Com dia una vegada el brigadista internacional a un xiquet que li fa una pregunta semblant, dic, però si jo quan tenia la teua edat estava en el front pegant tirs, perquè és de veres que ells van anar al front en 17 anys, va falsificar la data de naixement per poder anar-se al front. Bueno, pues està a l'Escalpe, sempre procurem dur a un familiar
del puesto on estem, si estem en Bunyol, si estem en Canals, si estem on siga, en Borriana, busquem a una persona d'ahí que conte el que ha passat en el seu familiar. Al mateix temps, aquesta persona té l'oportunitat de dignificar el seu familiar. Les famílies això ja ho fan molt bé, tots tenen ja una foto gran del seu familiar, expliquen el que va passar, què era el que feia, què no feia, per què se endugueren, què li va passar no sé qui, què hizo el marqués de no sé quantos que le salvó la vida i luego lo olvidó i no quiso salvarle la vida a esta persona, etcètera, etcètera, etcètera. I, finalment, pues lo que Àngel diu el tardofranquismo, que és ell com a part importantíssima perquè ho ha buscut i ho ha patit en primera persona, pues conta la seva experiència, el que era la militància en aquella època, la clandestinitat, el que va significar fugir de tot, de la seva família, de tot, del seu entorn, i per un ideal, no? I tindre que pegar a fugir a França i després a la volta de França l'agarren i li passa el que li passa. Bé, tot això en un període de temps de 2 hores, que al principi la gent diria, estàs bojo, això la gent no aguantarà. Bueno, pues vos puc dir que no sols és que els aguanten els de segon de batxillerat, sinó que hem tingut hasta experiències en algun institut en xiquets de primer de l'ESO. I no han piulat. No han piulat. En fi, per nosaltres l'experiència és molt gratificant, per a ells també. De fet, al final, a banda del col·loqui i de més, sempre els demanem un qüestionari on puguen expressar anònimament el que pensen, el que tal i que qual, i evidentment, sempre n'hi ha algun fatxa que te fa una revisió històrica de tot el que has dit. En segon de batxillerat, sempre te trobes alguno. Però la immensa majoria, evidentment que no. I al mateix temps, això, per exemple, en la pel·lícula que han nomenat ADES, de Missions Impossibles, pues, este tipus de coses dona peu a altre tipus d'històries. Per exemple, a gent que te ve i que te diu molt cabreja, jo vull saber això, fulano de tal, com? Perquè això és el germà del meu bisavi, el meu tio bisavi. En la meva família mai en la vida s'ha parlat d'esta persona i l'acabe de sentir així i el meu cognom no és gens normal així i jo vull que m'expliqueu què ha passat, on està, no està. Perquè una de les coses que fem també, i això ho incentivem, és anomenar a tots aquells que varen ser afusellats en aquest poble i que estan en fosses comuns. I això dona a peu que sempre n'hi ha algú que digui, cuidao, que ahir era família meva o no sé què, o donar peu també a que puguem fer un xicotet de treball d'investigació, de captura, de també de que facin i practiquen les fonts orals, molt important, de que puguen anar a les famílies, a gravar-les, i dir, conta'm la història del teu besavi, què va passar, què no va passar. Tot això també adiestrant als professors, que ells saben perfectament com plantejar la qüestió. I res, este últim període hem fet més de 20 i tantes activitats o experiències d'aquestes xerrades col·loqui de 2 hores, com dia abans, que tot el món dia que estaven locos, que no aguantarien, però que efectivament han aguantat perfectament. Ha creat moltes sinergies en famílies que han descobert a un familiar que no sabia que el tenien en paterna i al mateix temps hem donat fonamental en aquests temps, que per si no ho sabeu, però en els instituts en aquests moments n'hi ha un problema greu, és de renaixement del feixisme, arran de tot el problema de Vox, estan així xiquets, cantant el cara al sol, en algun institut ens han arrencat els cartells, ens han fet cosetes en el cotxe i tal, que evidentment són minoria, però precisament perquè estan ahí, n'hi ha que anar i n'hi ha que parlar, perquè la gent puga escoltar el que realment va passar, puga veure l'altra opinió i puguen contrarrestar aquesta influència negativa d'esta gent. I no sé si m'he deixat alguna cosa, però jo crec que el més important ja està, que considerem que n'hi ha que continuar en aquesta línia i que quants més missions se puguen fer de tot arreu, pues serà millor per a tots. Gràcies. Sí, molt bé, Lluís. I sí, únicament afegir una coseta. Sí. I és que precisament la pandèmia, aquesta terrible situació que estem vivint, pues va fer que l'última xerrada, van ser 2 xerrades, una a la Canyà de l'Alta de Vilagual, el dia 13 de març. I, bueno, ja teníem ja organitzat la Conselleria
de la Conselleria d'Ensenyança i de Cultura, tot un programa per dur a tots els instituts del País Valencià en aquest curs, el curs 2021, poner aquest instrument de les missions de la memòria a l'abast dels departaments de Geografia i Història per a anar estendre-les per tot el país i de col·laboració també amb el CECILE. Però bueno, això de moment ha quedat en stand-by, ja veurem quan podem continuar i retomar aquesta tasca, però sí, des de luego és impressionant i la, com rebre l'estudiant, l'alumne, aquest testimoni ens dona força per a continuar treballant, perquè és un treball constant i fort, organitzar tot això, desplaçar-te, anar... però ho fem molt, molt contents perquè té molt, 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 molt bona acollida. Moltes gràcies, Lluís, i moltes gràcies, Àngel, per la vostra participació. És molt interessant el projecte i ens dona ganes de conèixer més i potser participar, si es pot, en un futur, col·laborar i estar també present. Per aquí, que moltíssimes gràcies. Per supost. I ara és el torn de Cristina Escrivà. Tens el micro, Cristina, activat? O... A veure. Ara, no? Sí, però s'escolta molt baix. És que s'escolta baix. Ah, d'acord, d'acord, no passa res. No passa res, però moltíssimes gràcies per participar i pots començar quan vulguis. Gràcies. Molt bé, primer tinc que agrair a FICOM que m'ha convidat a fer aquesta xerrada i a poder veure, no, en directe a gent que conec, com Maria José Serrano i com Àngel, Lluís, com tu, com José Ignacio Pastor i algun alumnat meu que he dit que s'apuntara i jo pensé que ho han fet. Molt bé. Bé, a mi em pertoca dins de no sé, quant de temps tinc, m'agradaria que me digueres quant de temps tinc. Si vols, pot ser que 20 minuts o... Vale. Està bé? O 25, 25... No, és per a... Que consideres, no passa res, vale. Que consideres, d'acord? Pues yo pensé que a mí me pertoca hablar del taller, porque esto si es un taller de fons orals, no introducir la palabra metodología, pensé que no estaría bien. Per tant, aquí s'han parlat de moltes coses, molt bé, totes molt positives, però jo tinc que diferenciar el que és font oral, de lo que és memòria oral, de lo que és un testimoni oral, una experiència oral, una vivència oral. Perfecte. Estem en el segle XXI i no podem barrejar conceptes com s'han dit ara, no? Entonces, jo a mi me xirrien algunes coses, cosa que a lo millor fa 15 anys o 20 anys, que treballe la font oral, pues no sé, no me xirriava com ara, repetís. Tota font té que tindre un suport. Tenim i la font oral, una volta tu has gravat i la tens en un suport, se converteix en una font igual que una font escrita. Tant la font oral com la font escrita n'hi ha que contrastar com totes les fonts. Per tant, per a parlar de història oral, tenim que tindre en compte que per a poder utilitzar aquesta font oral, tenim que investigar-la, val? I tot això comporta una metodologia. És una metodologia que es comença en fer un treball de camp per a saber a quina persona tinc que entrevistar, en informar-me de debò d'aquesta persona, en estudiar tota la història al voltant de la vida d'aquesta persona cronològica, per a quan se parla en aquesta persona tindre la saviesa necessària per a poder empatar el que t'està dient, escoltant i tu replicant, per a així engrandir el tema de la font oral. Insistís, la font oral és una terminologia que se crea quan tu has tens en un suport gravat un testimoni. El suport se converteix en font oral. Esta font oral se pot transcriure,
se pot investigar, que nosaltres tenim l'ofici d'investigar-ho, tenim que investigar-la, i a partir d'ahí se generen diferents projectes que podem fer d'aquest testimoni. Perquè tenim que tindre en compte, no s'ha parlat així molt, tu sí, Miquel, lo has nomenat i molt bé, el tema de la subjetivitat. Sí, no, jo volia que t'encarregares tu de la part de la metodologia que l'havíem parlat, perquè crec que saps moltíssim i pots ser exacte, no, de veritat, i aportar moltíssim a tot això i nutrir moltíssim el taller. Així que de veritat que continua, que m'encanta. Gràcies. Bé. Gràcies. Bueno, sabem que la memòria és un regal de la natura. O sea, si no tinguérem memòria, no podríem continuar. I la memòria és un sistema de transmissió que el que ens fa és aprendre de les persones. ¿Vale? Eso és fantàstic. El que ha dit Lluís Botello, a mi m'agrada molt el treball que estan fent, però no se pot parlar de font oral. Una font oral és, repetís, quan metodològicament s'està fent un treball. ¿Vale? Un treball que es comença des d'un guió, un quedar en esta persona per a fer la entrevista, en una ètica també de la persona que entrevista, una persona que té que estar preparada i que té que tindre empatia con la persona que té davant, i si no, generar aquesta empatia. En el guió, fer un guió que jo denomine semiestructurat, perquè tenim que quan una persona està introduint un tema que tu estàs suggerint i parla d'altra cosa, ahí nos dona peu per a continuar investigant lo que se diu. Bé, tot esto, una volta ja tenim el suport fet, perquè una entrevista, perdoneu, no pot tindre més de 2 hores. En 2 hores ja és massa. Quan jo ja tinc el suport i tinc tots els permisos per a poder registrar aquesta entrevista, perquè si jo no tinc permisos no vaig a poder utilitzar-la, tinc que donar-li també a la persona que tinc davant a lo que denomine el testigo de la història, la persona que transmitís, jo li tinc que fer un certificat d'agraïment, tinc que donar-li el suport de la entrevista una volta s'ha tancat, tinc que omplir un fitxer que diga des de la persona que està entrevistant a les persones que n'hi ha al voltant, si n'hi ha alguna, demanar tota la imatge fotogràfica que tinga, demanar tota la documentació possible arrel del tema que m'està parlant, i arxivar perfectament tot el projecte en aquesta persona determinada per a poder després fer història oral. Ja hi entrem en la segona part. Com jo faig la història oral? Perquè fins ara se parla d'història oral perquè en l'imaginari col·lectiu nosaltres tenim que una persona que ens està dient la seva vivència és història oral. Ho és. Jo no dic que no és. Però ahí tenim que tindre, com he dit abans, el tema de la subjectivitat. Les persones parlen en el present d'un passat. Per tant, aquest passat, en el transcurs del temps, aquesta persona ha evolucionat. Ha evolucionat com evolucionem tots. Per tant, la cultura, el que va deprenent a partir d'aquest testimoni, la classe social que puga o no tindre, tot l'ambient i totes les característiques actuals són molt diferents de lo que ell recorda, perquè recorda des del present. Per tant, si està recordant des del present, nosaltres tenim que tindre sempre aquesta perspicàcia per a continuar preguntant, per a refrenar el que aquesta persona t'està dient. I mentre parla, nosaltres fem aquest anàlisi i aquestes puntualitzacions que després, quan tenim el testimoni i lo tenim transcrit, podem fer per a tornar, lo dic de nou, per a poder parlar d'una història oral. Jo no me puc creure, no me lo puc creure. Algo, si no, jo lo puc contrastar. Com lo contraste? De nou, en una font
primària, puc anar a hemeroteca, puc anar al seu arxiu personal o puc contrastar-lo en diferents testimonis al voltant d'aquesta persona. Si tres o quatre persones m'està dient el mateix, pues eso reafirma aquest testimoni. Perquè tenim molt de problema con el tema de la memòria històrica. Està molt bé la transmissió directa, el testimoni oral, la vivència oral, perquè és això, són vivències, se fan des de la seva pròpia creència de lo que li ha passat. Però, clar, aquesta creència s'ha anat agrandant a través del temps. No sé si esteu d'acord amb mi o no, però això és el que jo practique i això és el que jo ensenye, perquè si no, no puc utilitzar aquestes entrevistes. Jo, bueno, personalment, tinc moltes publicacions perquè a mi el que és la font oral és una eina, per a mi, fantàstica per aprendre. És una eina meravellosa perquè dona peu a, d'una forma fractal, anar ampliant tots i cadascú dels coneixements. I com molt bé ha dit Lluís, de tant en tant te diuen algo que no se sabia i que t'obrien portes per a continuar investigant. Val? És completament d'acord. Però en el segle XXI, si nosaltres tenim que transformar el tema de la font oral cap a el tema de portar a l'alumnat qualsevol projecte per a que puga ell, creixem en ell, tenim que fer-lo amb una metodologia pura i dura. A mi m'agradaria que me preguntàreu coses, no? Si no, jo puc, per exemple, nomenar-vos coses que m'hi han passat i que després a la fi han sortit projectes fantàstics o coses que m'han dit i que jo després he tingut que descartar perquè jo no puc reproduir una mentida. No sé si m'explique. El tema és que qualsevol persona conta la seva vida i això és verídica per a ell. Lo està contant i aquesta persona creu el que està contant perquè és el que ell pensa que li ha passat. Però si nosaltres dins de 5 anys contem aquesta reunió, pràcticament cadascú de nosaltres la contarà d'una forma diferent, perquè cadascú se queda en el que més li interessa o en el que més, en aquest moment, més li ha semblat positiu. Val? O sigui, que nosaltres juguem en el tema de la memòria, que és algo molt sensible, és algo que no és un producte que s'amagacena i que és una cosa que se siente, no? És algo més d'un sentiment, perquè sobretot la memòria és un poder, és un sistema poderós de coneixement. Però quan parlem de font oral, per a mi ja és diferent. La font oral és algo que comporta molta metodologia i que és el que tenim que fer. Realment, sense la memòria no podrem viure. Una persona que no té memòria és una persona que està malalta. Però no té identitat. Com he dit abans, totes les tasques i els treballs que se facin per a nosaltres poder utilitzar-ho, necessitem una sèrie de requisits. Dins també de la construcció, perquè nosaltres estem construint una font. Quan nosaltres fem testimonis, arrepleguem la font oral, estem construint una font. Val? En això pense que estem tots d'acord. No? I és un treball molt interessant entre, com tu també, Miguel, has nomenat, entre la persona que entrevista i l'entrevistado o la entrevistada. I això també són moments únics. La mateixa entrevista se repetís 2 mesos després i no surt igual, perquè és un moment molt especial i molt màgic, realment, no? I, bueno, nosaltres dins de tota aquesta metodologia, el que se fa ja cara a el que és un projecte de fons orals als instituts, pues fer
un treball de camp, una reunió grupal, un calendari, una entrevista, una primera entrevista informal en el informal, en el informante, respectar molts els silencis, moltíssim els silencis, estudiar prèviament, estic fent com una mena de resum, estudiar prèviament l'època que ha viscut aquesta persona, elaborar el guió, i aquesta construcció és el que a mi me servirà després, aprofitant-me del record de les altres persones per a que el meu projecte o aquesta font oral transformar-la en projectes, ja siga un documental, una publicació o qualsevol altra font secundària. Val? Tenim que donar sempre garanties de serietat, saber aquest testimoni a on anirà, a quin arxivo anirà, quina finalitat té el nostre projecte, aportar també el nostre coneixement, ser molt amables, tindre detalls. La paraula respecte té que estar sempre per damunt de tot i, com he dit abans, també la empatia. El registre de la entrevista, després, nosaltres tenim que tindre cura de tindre-lo emmagatzemat digitalment, ja sigui a ordenador o una memòria externa. I bé, tot aquest procés metodològic se fa des de on tinc que pensar, on li tinc que fer la entrevista, si en el lloc dels records, si en la casa, si en un espai neutre. Jo lo denomine l'art de la entrevista, no? Que en això Maria José Serrano també sap, que la tenim així, que jo la veig. L'art de la entrevista és molt necessària tindre-la, no? I rememorar i introduir els sentits perquè la persona que està parlant rememore a través dels sentits, dels colors, d'una música, a la fi de donar també nosaltres pistes per a aquesta persona arribi al lloc on nosaltres volem escoltar, no? Tindre sempre un eix central de l'entrevista, encara que siga, això no l'hem dit, una història de vida que és des dels seus naixements, els orígens familiars, fins a l'actualitat, o a lo millor és un projecte que volem entrevistar en un fet concret, això lo podem fer també. Entonces, podem parlar o fer entrevistes a un xicotet comerç, la postguerra, el laïcisme, la repressió. La font oral és fantàstica per a tindre una informació directa. Molt important també, com he dit abans, en la prèvia, tota la documentació que ens aporten, els permisos i els justificants que pot fer, perquè inclús si diu que ha tingut repressió, actualment, abans no, però actualment nosaltres tenim els mitjans a través de la digitalització d'arxius de buscar aquest dato que a lo millor no tenen la persona que està parlant i nosaltres sí que lo podem aconseguir. La paraula contrastar, torne a dir que és bàsica en la metodologia, contextualitzar-la, contrastar-la, i esto nos serveix per a reconstruir a lo millor un relat ja escrit anteriorment que nosaltres podem revertir, no? Dins de la investigació, no? Bueno, més o menys és lo que jo volia dir-vos, no? Perquè dins d'aquest taller, si alguna persona vol fer un projecte, pues que tinga clar que és una metodologia que n'hi ha que seguir per a donar-li aquesta capacitat i aquest valor de font primària, que és un regal perquè és algo únic que nosaltres tenim que utilitzar en molt de respecte. Ja, si voleu. Moltes gràcies, Cristina. T'agraeix molt que hagis donat dades de metodologia que jo en un principi havia posat, però que com finalment hem repartit el taller, havia esclos. T'agraeix moltíssim perquè és molt necessari i has fet tu aquest paper tan, tan important. Si algú pot parlar... Volia clarificar un poquet perquè conforme
o ha dit, donava la sensació de que hi ha coses que no són o que no fem nosaltres, si no és exactament això. Mira, nosaltres utilitzem fonts primàries, testimonis orals que són fonts primàries. Això que hi ha que dir-lo, i és lo important i lo novedós. Normalment, a veure, tu l'has dit, és un testimoni primari, no una font oral. La font oral té una metodologia. Vale. Utilitzem metodologia també. Tots els testimonis que se fan estan debidament contrastats. Nosaltres no anem a dir coses que estiguin fora de context històric. Seria absurd per la nostra part. Per tant, a més, hi ha una faceta... És que, clar, són moltes coses que hi ha que dir, però el temps no donaria. No, tranqui, tranqui. Tu estàs treballant en un professor o en diversos professors que són llicenciats en història. M'entens? Prèvia a les conferències nostres, els professors d'història ja han marcat adequadament, històricament, el contingut... Jo no estic parlant del vostre projecte. Deixa'm parlar. Però és que jo no entres ahí, que jo no estic parlant del vostre projecte. Jo vull que aclarir com treballem. Debidament emmarcats històricament, perquè aquesta és la faena del professor, no és la meva faena. La meva faena, evidentment, és els testimonis que siguin verídics, fiables, vàlidos, contrastats, però... Qui deu d'emmarcar debidament és el professor. I a més, això és un dret que ell té, perquè es diu llibertat de càtedra. Jo hi no puc entrar, i això és un altre. Les interpretacions ja les farà ell. I evidentment, utilitzem un guió. No anem allí a veure què passa. Sabem perfectament què és el que té que dir, o fins on té que dir Àngel, què és el que té que dir, i anem fent un puzzle i anem recomposant, donant tota una projecció, tot un contingut, tota una línia d'actuació coherent. Val? Bé, volia dir això. És que, perdona, Cristina, però conforme ho estaves explicant, pareixia que, com que... A ver, que anava un poquet així a vosaltres, així a la babala. No, perdona, que no és el cas, eh? Jo no parlava del teu cas. Jo, dins és que m'has mencionat dos vegades i volia aclarir-ho. I n'hi ha moltes persones escoltant i jo el que vull que quede palès és la terminologia font oral, la terminologia història oral, la terminologia testimoni oral i com nosaltres ara, en l'actualitat, tenim que utilitzar aquestes paraules focalitzades cap a projectes de memòria. No he parlat en cap moment de tu. Estic parlant a una sèrie de gent, perquè jo a tu te conec. No conec a molta gent que està, des d'Alba, Miquel, José Vicente, Adriana. I si volen fer un projecte, la meva obligació és mostrar el camí dins d'un taller de memòria oral per a dir com se té que fer metodològicament els projectes de fons orals. Molt bé. Nosaltres utilitzem també metodologia, no anem a la babala. Molt bé. Perfecte, perfecte. Ja ho sabia. No, vale. No, jo a tu no t'estic dient res. Per suposat. Vale? Vale. Vicent, volia dir alguna cosa? L'únic que... Ai, no te veig, Vicent. T'has de silenciar tu. Jo no puc. Així no. Vale. Ara? Sí. Ara. Bé, jo des de la meva més supina ignorància i amb ganes d'aprendre, en principi m'he de felicitar per ser amic, i ho dic convençut, molt convençut de ser amic i alumne de Cristina, la docent. He après molt. I m'agradaria fer alguna xiqueta carinyosa crítica a Miquel Asensio. Clar que sí. Perquè en qualsevol cas, i després torna Cristina, es compendia tant que jo em quedé fastidiat perquè alguns conceptes se m'escapen. Si sou tan amables. De Cristina no cal parlar perquè tots la coneguem i sabem que és una persona amb metodologia, que és evidentment el que jo crec que fa falta. I crec, i estic convençut que corren temps de conceptualisme, de situar conceptes i aquells conceptes i entre tots nosaltres consensuar conceptes. Pense que, els fons orals és un concepte sociològic i per això estan els sociòlegs, que són els que ens tenen que ensenyar. Però tot això ho tenim enquadrat dins d'un món nostre, diguem-ne un poc més personal, més particular, que és el memorialisme.
En la qual cosa, dir que alguns conceptes tan, tan profundos com els que tu, Miquel, has llançat, a mi se me queden curts i necessitaria per cada paràgraf que has fet un taller. És possible, sí. És veritat, que volia reflexionar sobre algunes possibilitats que a mi m'interessen molt de l'anàlisi de fonts orals a través de la metodologia de la història oral i que per a mi són molt importants en la meva tesis, com és la memòria individual i col·lectiva, experiència, subjectivitat i identitat. Però he de donar unes pincellades, parlar una mica de tot això, perquè crec que la gent normalment no parla i és molt interessant i molt atractiu per a convèncer a la gent de fer entrevistes i potser analitzar-les, recollir-les, fer fonts, etcètera, etcètera. Fondos documentats i tot això estaria bé i anar és una cosa que llance, simplement. Però digues, digues. Vale. Cristina, con todo cariño, faena, faena, faena. I per això estem. Per això tinc que pensar que s'ha creat una federació que hem de fer molta docència cap a baix, ensenyar, i tu sempre estàs presta i disposta a donar almenys nocions d'aquesta metodologia que és, per a mi, l'essencial. Per allò d'arribar a un consens i a un estadi de memorialisme. El professor, i ho repeteix repetidament, Josep Miquel Santa Creu del Estat d'Alacant, explica molt bé la qüestió dels conceptes. I els hem de consensuar, al meu entendre, per a fer-nos clars, diàfans i coordinats dins del món que en el que volem estar voluntàriament del memorialisme. Val? I vaig a canviar un poc de tema per allò d'aportar. Hi ha un catedràtic que coneguem la majoria, que diuen Xavier Costa, que té moltíssim, no molt, moltíssim fet en este assumpte, en este tema. Tant en l'aspecte estudiós com ell és sociòleg, de què és i com s'ha d'utilitzar, com hem treballs fets. Té moltíssimes entrevistes gravades. I, Cris, un punt número dos. Hi ha un senyor que és el director, que suposo que encara estarà, del Museu Municipal d'Història de València, li diuen Xavi, no recordo el cognom, sí que és ben cert que és marit de la arqueòloga municipal de València, que també té moltes coses, molt fet. I ja, després, punt número 3, vos demana l'ajut, i crec que és molt important, perquè el baluart que tenim a aquest poble, que algú li diu en ciutat, que diu en Pep Jimeno Botifarra, està fent una tasca molt intensa vers els fons orals des del seu punt de vista d'etnologia. Amb la qual, si m'ho permet, jo crec que deuríem parlar amb ell i donar-li, Miquel, els seus conceptes i Cristina la seva metodologia, perquè crec que es fa necessari. Val? I després, i per acabar, jo no vaig a parlar més, moltes gràcies a FICOM, no ho coneixia, m'ha emocionat, no he assistit mai, i és un projecte a tindre en compte, i el que sí que li demane per allò de treballar feina, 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 és que vagin pensant la possibilitat de fer una extensió del festival, o com es diga, a Xàtiva, i un fes càrrec. Gràcies, company, per la vostra atenció. A tu, gràcies. Moltes gràcies. Maria José, també... Però t'has d'activar tu el micro. Perquè jo no puc... Ara no te sentim. Ho tindràs ara. Ara? Sí. Vale. Bueno, a veure, abans de tot, jo volia acotar, presentar-me de realment la feina que faig, en què consisteix, perquè diguem que jo entraria quan la feina de Cristina, diguem, quan la gent que ha fet les entrevistes ja estan fetes. Que, per exemple, quan estiguérem a les jornades que es feren al Micalet, ho vam estar podent comentar. Jo treballo amb el... Amb,
construint arxius de història oral. Val? El tema és que a mi les entrevistes ja em venen fetes. Jo no faig les entrevistes, jo no participe en el procés de la realització d'aquesta entrevista. En la qual sempre acabem una mica adonant-nos de què adoleixen tot el procés de quina pena, com es podria haver tret més suc en tot l'esforç que suposa aconseguir un testimoni, quina pena no haver pogut o no haver sabut preparar les entrevistes millors, perquè nosaltres participem després en tot el procés de transcripció, indexació, construcció del tesaure, per a construir l'arxiu, que no és un repositori només, fa la funció de repositori digital de les entrevistes que a nosaltres ens fan arribar. Però clar, què passa? Que durant molts anys, i ara mateix, la gent que es dedica a fer entrevistes són historiadors, professors, periodistes, clar, cadascú amb la seva formació particular, la seva visió de quin és el projecte que després volen fer, perquè moltes vegades les entrevistes que ens han arribat estan fetes per periodistes que el que tenen en ment és fer després un documental per a televisió i a nosaltres ens passen els bruts. O ens passen, no, és que no ens passen ni els bruts, ens passen les entrevistes editades. Llavors, a mi, aquestes entrevistes, jo sempre he entès que valor i com a font oral, com bé ha explicat Cristina, però és que ni com a testimoni primari, el que m'arriba moltes vegades, dius, si és que m'heu tallat, vosaltres heu decidit per on tallar. Val? I editades, muntades les frases, posant en la boca del testimoni allò que el periodista vol que diga perquè és el que li interessa per al seu producte final. Val? Sí, sí. Llavors, crec que una de les tasques fonamentals hauria de ser d'arrel el tema de formació, tallers, per a formar a la gent abans de que es posen davant de l'atreviment de, perquè ara està de moda el tema de fer entrevistes i de fer memòria, això no va més que en contra de tot el treball i tot l'esforç en tot el que suposa. Llavors, com sempre, el tema de la formació va per davant, o la majoria de les entrevistes que s'estan fent s'està desaprofitant l'oportunitat. Estic molt d'acord amb tu. Hi ha que fer formació d'entrevistadors i entrevistadors. Fonamental, és que és fonamental. Però clar, és que al final jo estava tranquil·lament fent el tema de a mi ja m'està bé, jo estic encantada, a mi ja m'arriben els meus iaios i estableix la relació amb ells, però no físicament. Jo no he estat mai en l'entrevista amb ells. Estàs dient coses molt interessants, perquè també m'agradaria que parlares del procés de la transcripció, que l'hem deixat fora, però és un procés molt important i molt dur i que jo finalment també l'he deixat fora de la meva intervenció, però si tu te dediques a això, és molt interessant i no hem parlat d'això. Ja. Si vols dir alguna cosa, perquè és un procés molt dur també de la transcripció. Jo crec que jo vaig fer moltes transcripcions i crec que un minut d'àudio era uns 10 minuts de treball i una hora d'àudio, 8 o 10 hores de treball aproximadament. Sí, molt a mogollón. Molt lent. I 100 pàgines, 17 hores de treball. Era... és sí, molt dur. Quan t'arriba un paquet de 35 entrevistes de hora i mitja... Jo vaig transcriure com, no sé, 50 entrevistes i són mesos de treball. Mm. Mesos. A veure, nosaltres fem la transcripció, la indexació i després el que és la traducció. És un treball molt complicat. Però, a veure, el tema de la transcripció és cert que nosaltres intentem fer tot el procés de transcripció
amb els comentaris, afegint els comentaris de perquè vos feu una idea, és com quan veus una pel·lícula per a sords i muts, sí, i s'afegeixen el... Està cantant. Sí. Això ho ha dit, però ho està... O sigui, no és simplement fer la transcripció literal. Això ja ho fa una màquina. Ja n'hi ha programes informàtics que tu poses l'entrevista i te poden fer la transcripció. Clar, la transcripció literal, lo natural, clar, ja dius. Exacte. Vale. I després... a veure, el tema de la transcripció és una part del procés, que si nosaltres, moltíssima gent de la que ens passen les entrevistes, el repte és que estan en valencià. Mm. Que cadascú és d'una comarca, d'un poble, que són gent major, que tenen la seva forma de parlar, sí, sí, i que som diferents companyes. Després, cadascuna revisa les transcripcions de l'altra companya, perquè moltes vegades una companya ha transcrit una paraula amb accent o sense accent, o ho ha escoltat d'una manera, i li canvies totalment el sentit al que aquesta persona ha dit, amb el que això suposa després a l'hora de traduir-ho, que directament el sentit se'n va totalment... no val per a res. O sigui, estàs dient que aquesta persona el que ha dit... estàs dient que ha dit una altra cosa. Vaja. I imagina que són també entrevistes recents, no? D'alta qualitat, que no s'escolten mal, no tenen dificultats per a entendre el que s'està dient, o com... Perquè avui en dia hi ha uns avanços tecnològics i és, diguem, és més accessible. Pues vaig a dir-ho a la pata a la llana. Depèn del client que t'envia els materials. Clar, clar. Jo, per exemple, recordo una entrevista a Paco Muñoz on podria haver transcrit millor el parvalet que tenia en la gàbia que el que ens estava contant Paco Muñoz, perquè li van fer l'entrevista amb el micro de la càmera, no amb un micro de solapa, en lo qual hi havia vegades que deies... O l'entrevistador xafava contínuament amb la seva intervenció, perquè més que una entrevista era una tertúlia, i deies, és que l'ha xafat, no sé què ha dit, i era torna. O sigui, evidentment que metodològicament el tema de tot el que ens ha explicat Cristina és fonamental, però tot el tema tècnic després condiciona moltíssim després tot el procés. Hi ha que seleccionar on fas la gravació, un lloc tranquil, sense soroll, etcètera. Hi ha una estratègia també per a... I després ens trobem també molt que normalment la gent són gent gran i a l'entrevista assisteixen familiars. Això és perillós, perquè pot canviar el testimoni. No. El tema és que es recol... Jo el que trobo és que moltes vegades es recolzen les seves mancances de memòria en un moment donat preguntant al familiar que tenen al davant. O el familiar és el que es considera que a ell també l'estan entrevistant i participa, i és això de... No, mire, podrien esperar-se, ja li fan l'entrevista després. I per a transcriure això és molt complicat, perquè els sorolls, les veus... és més que ni és molt complicat, és impossible de transcriure. Que diuen, no, és que és la transcripció d'uno, i al final dius, he transcrit a quatre, a l'entrevistador, que té uns paràgrafs enormes, que dius, com pot ser que la pregunta de l'entrevistador siga més llarga que la del que m'ha respost? Perquè al final el condueixen tant que al pobre testimoni no, només li cal dir sí. Sí, sí. Ja li han conduït la resposta. No té cap sentit. Sí. Dius, tio, entrevista't a tu mateix. Ja. Tens clar què vols que et diga i no li deixes que parli. Els silencis que deia Cristina. Molts entrevistadors no deixen al testimoni que pense, que recorde, i acaben posant-li ells les paraules, el forcen el ritme per a que... així no té sentit. No. Llavors, la meva participació en aquest foro és
donar un pas al davant de, per favor, si després aquestes entrevistes han de tindre valor per als per a vosaltres, els historiadors, per a la gent que vindrà el dia de demà a investigar en aquestes fonts, hem de ser rigorosos i fer una formació brutal, perquè si no estem recollint una memòria que no podrem traure tot el profit el dia de demà. No només ara per nosaltres, per, ah, pues mira, pues faig el llibre, o faig una exposició, o faig un arxiu i tinc 25 entrevistes. Què més dona? Però si després arriba i si no paguen el servidor, aquests testimonis es queden en no res, com ens ha passat en algun projecte, que si l'Ajuntament ha deixat de pagar el servidor, totes les entrevistes de l'arxiu s'han perdut. Això és increïble. Maria José, disculpa, primer ets un xocotet comentari, encara que menisca un poquet de context, és que ho necessite. Pot ser? Sí, clar. Doncs mira, respecte del que tu has dit, el propòsit de l'entrevistador, jo he tingut fins avui, fins ara, i gràcies a Maria José Serrano, un dilema mental per a mi important. A mi se me proposa, des d'una productora de València, fer un documental sobre l'homenatge del bombarder d'Iniciativa. Jo el veig i dic, què li passa? Què no? I està fet des del punt de vista periodístic. A mi això em xoca, això a mi em molesta. I és evident, era un factor molt important. Podria dir més coses, però ho dic així. Pues, i jo no vaig a dir d'on em van arribar les entrevistes, però a mi em va arribar un paquet de, crec que eren 35 entrevistes, que després es va fer, no sé si seria pues, un documental o una sèrie, i al final vaig haver de telefonar a la institució que ens havia passat les entrevistes i dir-li, mira, portem molt de temps treballant en això, jo he treballat també en doblatge fa molts anys, no hi ha coordinació moltes vegades entre notaves en la boca que havien evitat la frase en la boca de la persona. Això és manipulació, quasi. Bueno, és que, bueno, és el que fan els periodistes, què vos penseu? Però, clar, una cosa és, per al seu documental, jo no entre el que facen per a emetre a la televisió, que tinc la meva opinió personal. Però per a un arxiu... No, això... No, i no vaig aconseguir... No vaig aconseguir que el periodista ens passara els bruts. No ho vam aconseguir. Ja. Jo, si llavors... Si me permitiu, sí, Cristina. M'ha agradat molt la conversa de vosaltres dos, ha sigut un luxe, però permetiu que apunte que el primer llibre que vaig escriure sobre apunts sobre fonts orals està així, i la seva gestió, parle de tot això de que ha dit Maria Josep, i en aquest que hem presentat l'altre dia de les fuentes orales, guia per a la seva investigació, torne a comentar-ho i dir-ho. Perquè el tema de la transcripció, que a mi no m'ha donat temps perquè jo he volgut abocar per a moure, moure la conversa, el tema de la transcripció, que com molt bé sabeu i esteu els dos, tu has treballat, Miquel, moltíssim, i Maria José Serrano també, en diferents... Més encara. En diferents bueno. Tal. És que és molt important, si tu metodològicament tens aquest guió, jo quan Maria José té que fer la transcripció, jo l'envio el meu guió. Per tant, ella ja té l'inici de totes les preguntes. Val? Ah, com a mínim, facilita aquesta transcripció. Ah. Val? Per això, torni a dir que portar seriosament una disciplina metodològica ve per al bé de tot el projecte. Val? Perdona, però tenim a la companya Alba Martínez sí. Des de fa una estona llarga que vol parlar. Sí, sí, anava a dir-ho, que volia parlar Alba. T'has de dir... Silencia això. A veure. Ara, silencia. Sí, ja te sentim. Alba? Alba? La sentiu? No. No? Vale. No s'escolta, diu. No. No, Alba, se te sentia durant un moment i no sé què has fet que de repente em deixa de sentir-te.
El meu ordenador té un so molt, molt peculiar i per això jo he tingut que acostar-me i gritar, no per res, sinó per a que me pugui escoltar. Sí, sí, sí que és de veres que a tu, Cristina, se te sent fluixet, però a veure, Alba, t'he silenciat i ara desilencia't tu, a veure si ara funciona. Hola? Ai, quina llàstima. Ostres, si no, ix i torna a entrar. Vale. Si en uns auriculars que tinguin micro també et serveix. Però sí que se l'ha sentit durant un moment, veritat? No sé, la veritat que no me dona compte. Sí, que ha dit? Ai, no sé què. Un segonet. Ah, pot ser. Sí. A veure, Alba... No, Alba no té el silenci posat. No. Bueno, si algú més vol... Quina ràbia, sí. Mentre se soluciona el problema de que no escoltem Alba, si mentre algú més vol intervindre... Ara, algú vol afegir alguna no, una cosa? Alba, que nos doni alguna pista, de alguna, que escriva alguna frase... I que nosaltres ahir puguem dir alguna cosa amb ella, si vols. Però és que és raro, perquè sí que l'hem sentit durant uns segons. Sí, però ens ha deixat ara en la intriga. Sí, vale. Sí, si voleu. No toca res. Pues no sé què haurà passat. Si no és molt llarg, jo ho pots escriure... És un poc més lent, però almenys... Sí, no passa res, no passa res. Si algú que no ha intervingut, alguna que no ha intervingut, vol aprofitar i intervindre, també... També és veritat. Anem avançant, no? Igual... No, sí, jo sí, vull recalcar que no és el mateix fer entrevistes ara que fer-les fa 30 anys. Les que se feien fa 30 anys té un valor increïble. L'únic que passa que en l'actualitat se poden fer aquestes entrevistes en més qualitat professional, per així dir. Ja crec que Alba diu alguna cosa. A veure. De forma resumida. Però, Alba, per aquí és la pregunta. És en general o en algun particular? Ah, sí, ja l'ha fet. Sí, sí, però no ha dit... Vull dir, igual és en general. En general. Puc contestar-li jo, Sí, perquè crec que tu has entrevistat... Clar, sí. Sí, és que n'hi ha que tindre també molt de tacte quan se parla de la por. Està dient que ha trobat casos que contaven coses i al dia següent, a lo millor, dient que no. Clar, és que si estem en el tema central de la guerra civil, nosaltres tenim que saber que aquesta persona ha patit molt. Per tant, possiblement la por de la repressió encara queda, perquè no deixa de ser que nosaltres en 40 anys no s'ha parlat de veres de lo que va suposar la guerra civil ni s'ha parlat tampoc de tota la gran repressió que va haver després. Sí, jo és que... Està dient sí, que... Jo és que en aquest sentit que dius hi ha una qüestió precisament que és fonamental i que també està molt estudiada, que és, no hi ha tan sols la por, que això és evident que en aquest país, en aquest estat, ha estat un instrument fonamental durant la dictadura i fins i tot, fins ara, pràcticament. Sinó hi ha un altre factor, deia, que és el trauma. És a dir, tota la gent que hem viscut, que ha viscut i que hem viscut, jo la guerra, evidentment, no, ni la postguerra immediata, però sí, aquella Espanya grisa, i tot el que va ser la repressió del tardofranquisme, en general, totes i tots, són persones absolutament traumatitzades per aquella experiència
I hem tingut, en molts casos, jo conec, no parlo de mi en primera persona, que també, sinó de moltes amigues i amics, que han tingut que dur endavant tot un procés de superació, de superació d'aquest trauma, perquè és que és tant el sofriment i la huella que ha deixat que la tendència, la defensa de la ment de cada persona és a amagatzenar allò, a deixar-ho allà, per tal de continuar la vida endavant. Aleshores, no és tan sols la por, sinó també jo mateix, i en entrevistes que fem i que parlem, que la gent no ja està... És el tornar a reviure, a reviure allò, perquè tu quan contes una història personal l'estàs tornant a viure. Evidentment, com dèiem abans, deformada més o menys pel part del temps, la corporació, la situació i l'evolució ideològica, política i demés, però estàs obrint ferides del passat. I això sí. També compta molt bé. Té un pes en la memòria molt fort. És molt fort, aquest pes. No, exacte, sí. No s'oblida. Moltes i moltes voltes la pròpia supervivència fa que vulguen oblidar aquest passat. Absolutament, Cristina. És per pròpia supervivència, perquè tu no pots viure diàriament amb aquest passat present, al present. Amb el dolor. Nosaltres el que ens hem trobat amb aquesta situació que comenta Alba, han fet l'entrevista, teníem l'entrevista ja enregistrada i després s'han penedit. Val? El que en alguna ocasió hem pogut... La paraula no és negociar, no? Però hem arribat una mica a l'acord, era posar en l'arxiu, una vegada estava pujada l'entrevista, que no es publiqués. Val? Nosaltres internament els diem que són entrevistes que tenim com en Neil Ofstad i en aquest formulari que comenta Cristina, que és fonamental, on et donen el dret de que es publique o que no es publique i de per a què es pot utilitzar l'entrevista i per a què no, et diuen fins que jo no estiga mort. Una vegada jo estiga mort, ja ho pots publicar. O els meus hereus ja decidiran, però tu pactes, o sigui, no és que pactes, és que deixen per escrit en quines condicions, quan volen que el seu testimoni siga públic, però dipositen la seva memòria i l'entrevista està feta. Tu això ho pots pactar, entenc, quan estableixes la relació amb el testimoni. Però l'entrevista la fas... Sí, però si ofereixen 30 anys, 25 anys, segons l'edat de la persona, tan sols consulta per a investigació, permís per a reproducció, permís per a publicació, tot això té que estar contemplat. Clar. Però és perfectament normal, sobretot quan són en pobles, que continuen en... Mira, tinc en la casa de d'enfront, està el senyor que jo sé que va matar mon pare. Sé qui és. Prou és, sobretot era en cas de dones. Val? He viscut tot, em vaig haver de quedar al poble i he sobreviscut i he criat els meus fills sabent que eixe senyor que està ahí davant va matar mon pare i... però vull que sàpiga i el dia de demà la gent del poble i el món que sàpiga que és el que va passar, però que jo ja no estiga... He pogut viure amb això en vida, però lo que em quede, pues, i te donen el permís, però per a quan ella ja no estiga, per a poder sortir al carrer tranquil·lament, el que li queda. És una fórmula. Mm-hmm. Moltes gràcies. Algú més? Vull intervindre? Sí. Tampoc podrem fer-ho molt més llarg perquè... Sí, sí. Gràcies, Alba. Una llàstima que no te puguem sentir, però bueno, t'estem llegint tots, crec. No podrem fer molt més llarg perquè si després, com ho estic gravant, el vídeo igual serà massa pesat, però... D'acord. Vull dir, 10 minutets, perfectament. Si algú vol dir alguna cosa més. Clar.
Crec que hem parlat molt. No, ha estat molt bé. El treball metodològic per aconseguir aquesta font primària, que és la font oral, hauria de ser una tasca que hauríem que introduir en cadascuna de les associacions que coneixem. Perquè ara nosaltres inclús podíem transmetre la nostra vivència, la nostra vida, i la suma de totes aquestes experiències és el que, com Miquel ha anomenat al principi, són donar veu a persones que no tenim una vessant pública per a poder transmetre una realitat. Per això Àngel González ho fa, per això Lluís ho fa, i està molt bé. Però si a més nosaltres introduïm aquesta eina metodològica en les associacions, el que podem fer són petits arxius per a dins d'uns anys que persones que ara inclús no hagin nascut puguen escoltar de primera mà què és la societat actual, no? La societat de la crisi, la societat del capitalisme, la societat encara de la lluita per la igualtat de gènere, la lluita per una educació igualitària, la lluita de la religió, cosa que després, aquests comentaris, ells podran sumar-lo a través de les seves investigacions en hemeroteca, en altres entrevistes i com he dit abans, tot el que s'investiga perquè tu vols fer-ho i t'introduís en aquesta formació a través de l'esforç personal no s'oblida mai. I fa persones millor, persones respectuoses, persones que aprenen a escoltar, a respectar els silencis i a respectar a l'altre. Per tant, tot el que és la eina de la font oral, per a mi és una forma que no és novedosa, però sí que hauria d'introduir-se dins del currículum dels col·legis. Sí. He dit col·legis, sabent el que dic, eh? Col·legis. Sí, col·legis. Totalment d'acord. Perquè des de la infància inclús se poden preguntar a criatures, no? Què és el que viuen, com ho viuen, què és el que juguen, què és el que miren en la televisió, per exemple, no? Que això seria interessant després de 30 anys després, com han canviat la utilització de les tecnologies també. La vivència de la infància, sí, totalment. I Àngel, te volia comentar, has fet el comentari de que volíeu fer el tema de l'inventari dels arxius. Entenc que són arxius d'enregistraments d'entrevistes que ja existeixen. No, bueno, en aquest sentit em parlava que aquesta projecte també està ficada perquè Cristina Escrivà també és membre d'aquesta federació i del seu consell directiu. És, en general, en definitiva, en el País Valencià tenim un problema greu, a banda de tot el retras en tota la tasca de recuperació de la memòria històrica, democràtica, antifeixista en aquest país. En Catalunya està molt més desenvolupat aquest treball, o a Euskadi, o a Navarra, o a Andalusia, fins i tot. A banda d'aquest retard en el treball, és que hi ha una dispersió absoluta dels arxius documentals, dels documents, i un estat absolutament deplorable, des de la persona del Becassem i passant per tot arreu. A banda ja de lo que està fora, això és altra cosa, els arxius que afecten el País Valencià i que està a Salamanca o a Madrid, l'arxiu militar. I dins d'aquest projecte que està financiat, estarà l'any 21, el proper, dins del projecte de la Generalitat, es tracta, entre altres coses, de recuperar fons orals que també estan el company Juan Luis Porcada i Cristina Escrivà treballant en recuperació de fons orals, també. És el que deia de fer un inventari d'en quin estat estan els arxius documentals al País Valencià per tal de inventariar i fer un projecte de recuperació, digitalització i centralització per tal d'arribar a la fi a el que diguem, i que sé que a més està en la llei i està consensuat en la Generalitat, en conselleria, que hem que fer-ho, si és al final d'aquesta legislatura millor, el que diguem que és un museu de la memòria com a centre documental i memorial, i testimoni, i lloc de treball i d'investigació,
i tindre tot això centralitzat. Però clar, el primer pas és fer un inventari seriós de com està, on està i en quin estat està. Els arxius, deia. Val. Sí, d'acord. Te ho comentava perquè de cara a fer aquest gran arxiu on es recollirà tot el material, una de les coses que ens trobem, nosaltres treballem també amb patrimoni en els museus, val? El problema que ens trobem quan es fan aquestes plataformes és que són plataformes amb llicència. Val? Perdó? Plataformes amb llicència. Val? I, per exemple, quan tu treballes per a fer l'inventari del patrimoni històric del País Valencià o el català o el de tot l'Estat, tens unes plataformes com són el Domus o el Musella que depenen d'una llicència de pagament. Val? Mm-hmm, mm-hmm. Per a mi, que comenci a sonar-vos, reivindicaria que foren plataformes de codi obert. No, és que vol dir això, una plataforma... Val. Que no siga, però que no vos diguen, és que és gratuïta. No. Gratuïta, no. Que siga de codi obert. Clar, parlem d'un servei públic. Un servei públic a càrrec de la Generalitat i totalment... La Generalitat, però és que la mateixa Generalitat Valenciana, quan inventaria el seu patrimoni material... Està treballant amb una plataforma que et diu no, és gratuïta, dius, ja, és gratuïta, però no és de codi obert, en lo qual... Volem canviar això, efectivament, estic d'acord, absolutament d'acord. Entre altres coses, perquè des de la Unió Europea ens estan dient que hem de treballar en plataformes de codi obert, o sigui, és que és una qüestió... Perquè aquestes qüestions, de cara a... Quan les coses estan en un estat embrionari, com abans... els termes tècnics ens sonen, després no haurem de... Ja, no ens ho trobarem mal encarrilat. Val? Exacte. Val. Ja està, això era. Molt bé, gràcies, Maria. Bé, Alba ha escrit una cosa en el chat, no sé si algú vol dir-li alguna cosa. Sí. Domus. Al Domus me referia, per exemple, o al Museum Plus, que és el que utilitza el sistema d'inventaris català, però, per exemple, el Memorial Democràtic de Catalunya treballa en Dédalo, que és una plataforma de codi obert que Cristina ens va sentir l'altre dia en Paiporta. No vull que mantengueu malament, jo no tinc cap vinculació econòmica amb la gent de Dédalo en absolut, a mi però sé quins són els beneficis ideològicament a l'hora de treballar en un sistema o un altre, val? I jo per mi els beneficis de poder treballar en una plataforma de codi obert de forma col·laborativa, que altra gent, que te ho pugues descarregar de manera gratuïta i que te'l pugues dissenyar a la teua forma a nivell d'investigació, és que em sembla fonamental. El que jo haja d'obrir-me un camp dins de la meua fitxa en funció de la meua investigació i que no haja de demanar-li permís a l'empresa que té la llicència i ja em contestaran d'ací un mes, a l'hora de treballar és que em dona una agilitat que no estic esclava de ningú. Val? I que s'acaba aquesta empresa amb la seva llicència i no se'm queda tota la feina penjada. No estic captiva de ningú. Sí. Bueno, és un tema de filosofia de treball. Uh-huh. Moltes gràcies. Doncs no sé, jo crec que ja, sí, ja està tot, si tot és bona parlar ja he dit el que havia de dir, ho deixem així. Moltes gràcies per la vostra feina i per compartir-la i res, ha sigut un plaer. Sí, un plaer la vostra participació, totes han sigut molt enriquidores i conviden a la reflexió i revisió de les nostres certeses, així que espero que tornem a coincidir i a parlar i a debatir i a nutrir-nos. Així que moltíssimes gràcies per la vostra participació.
I ens veiem pront a tots. El meu agraïment. Bona vesprà. Adéu. Adéu. Salut. Bona vesprà. I a tota la resta, eh? Adéu. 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 Adéu.